sintetitza el moviment del cos i l'acompanya a la música. I també és una forma de comunicació o expressió. La dansa hip-hop és un moviment artístic compost per una gran varietat de moviments. I en aquest ball o dansa l'acompanya la música rap i moltes vegades música pop. I també és un fenomen modern o antic, perquè entre els anys 1920 i 1940 es portava molt el hip-hop, però durant uns anys va desaparèixer i ara ha tornat a aparèixer. La dansa i jazz. És una dansa que té una mica de totes les danses i prové de la dansa clàssica. Perquè abans la gent ballava jazz amb la dansa clàssica i ho confonien. Però ara, amb el pas dels anys, ha anat evolucionant. La dansa del ventre. És una dansa que prové del nord d'Àfrica i consisteix en moure els malucs o la panxa, perquè ho veiem. Per un exemple més clar, el de la Shakira que fa és dansa del ventre. I la dansa clàssica o el ballet és una forma d'art, però la dansa que es concentra en el cos i en els moviments. I en controlar el teu cos i consisteix en estirar-se i l'elasticitat. Hi ha molts tipus de dansa més, però s'allargaria massa.